poblets ve de lluny. Naix fa 1000 anys, tot i que abans ja habitaven diferents cultures. Viatgem per la nostra llunyana història, passant per les diferents cultures i civilitzacions que han deixat la seva petjada en el que som avui. Saber d'on venim per a saber cap a on volem anar. En aquest primer poblament estan organitzats al voltant d'entre 15 i 25 persones. Per la seva economia de subsistència basada en la caça, la pesca i la recol·lecció, diguem-ne, són mòbils, són nòmades. Les societats neolítiques s'instal·len a les nostres comarques fa vora 7.000 anys abans del nostre temps. L'agricultura i la ramaderia suposen un canvi molt important, que van abandonant les coves i van passant als poblats a l'aire lliure. La cultura ibèrica està emmarcada dins del que és la prehistòria peninsular, naix a finals del segle VI abans de Crist per el contacte en els pobles mediterranis. Hi ha una gran dispersió de poblats menuts, independents. En època romana ve gent de fora, per les diferents guerres, també es donen terres i venen a ocupar aquest espai. El món ibèric es queda diluït en aquest món romà. Roma té una estructura socioeconòmica i és la societat esclavista, base d'explotació agrícola intensiva del territori, crea ciutats. El jaciment de l'Almadava és un jaciment arqueològic d'època romana. Va ser una vila romana marítima i era la terrisseria més important. Tenim una sèrie de forts, en concret 4 que hem trobat. Estem en un lloc propet del riu Girona, propet de la mar i propet del Camí Reial. Aleshores és un lloc estratègic des del punt de vista no només comercial, sinó de materials, de recursos. Per estimacions podem parlar que la vila la portaven els esclaus. En època romana, la forma de transportar els productes era sobretot el fang. Aleshores, la vila romana de l'Almadava, que era una terrisseria que estava destinada a produir en vasos, després d'això es carregava en vaixells, en barcasses, es portava al port de Diànium i s'exportava. Són assentaments que entren dins de la dinàmica a partir del segle I, II, d'aquest món globalitzat que és la Mediterrània en època romana. Arriba un moment en el que aquest sistema econòmic s'enfonsa. Comença a vindre pobles exteriors a Roma a assentar-se. Els àrabs i els amàssics es criden per ajudar a una de les faccions del poder visigot i el 711 arriben les tropes musulmanes. En l'Al-Àndalus les propietats són mitjanes, xicotetes propietats de camperols lliures. En l'època islàmica destacaria tota una sèrie de castells i torres, com la dels Poblets i com a d'altres pobles, que fan un cercle de defensiu alrededor de la ciutat de Danilla. Eren alqueries soltes que no formaven un nucli unificat. Doncs sembla que procedeix el nom de Els Poblets. Eren, efectivament, agricultors, sobretot, pescadors, però tot reduït en una zona molt menudeta. En l'època islàmica sí que es podria dir que havia un període o havia una convivència pacífica entre les tres religions. Els musulmans tenien un respecte a la població i a la religió cristiana com la jueva. El període de les taifes és molt important en la comarca de la Marina Alta, com per exemple la taifa de Dénia. L'arribada dels feudals, dels cristians, seria més o menys el punt de canvi en què entra el poder feudal a dominar el territori. L'any 1261, Jaume I jura el Furs de València, on s'estableixen les lleis i drets. Naix el Regne de València. Jaume I entrega bona part de la terra als seus caps militars més importants. Miraflor era propietat dels senyors de Perpinyà, mentre que Cel·la i Mirarosa pertanyien a la baronia dels Huart.
El rei Felip III és el que decreta l'expulsió dels moriscos l'any 1609. És un drama humà impensable, veure famílies completes deixant totes les cases, les terres que coneixien de sempre. Per el port de Dénia, sobretot, es calcula que van eixir cap a 50.000 moriscos. Després de l'expulsió dels musulmans van ser repoblats per gent de Mallorca. D'ahir que encara avui es pugui sentir parlar el denominat valencià salat. Els senyors van aprofitar per a endurir les condicions de les cartes pobles. Per tant, aquesta gent van ocupar unes terres en unes condicions difícils. La Guerra de Successió comença l'any 1701, sent un conflicte europeu entre els Borbons, amb el suport de la Corona de Castella, i els austracistes, amb el suport de la Corona d'Aragó, que són derrotats per les tropes castellanes. La Guerra de Successió, per part del Felip V, és un pas més en la consolidació de la monarquia absoluta sobre el territori. Per als valencians, el decret de nova planta va suposar la pèrdua total de totes les nostres institucions forals. Tot el que havia regit el Regne de València des de Jaume I va quedar eliminat de socarrel. Així tots eren llauradors. I les dones anaven a ajudar. Estava ma abuela i ma tia i la meva cosina, com jo era més xicoteta, i elles escampaven al raïm, ajudaven a escaldar. Però no havia més feina, era tot a la terra. La temporada de la pansa sí, perquè hi havia un comerciant de pansa. I anaven a l'almacén a despessonar la pansa. I anaven totes les dones de sí, de Verger, Termedènia. I el que havia més distingut era la casa de monjo, el senyoret del poble. Ell anava a Dénia, al Llimoll, i l'embarcava a Londres, que el fill estava allà. Al vindre la filoxera i carregar-se tots els ceps, la comarca es va afonar i la gent tenia que emigrar precís. Perquè va ser una pesta, va acabar amb tots els ceps. El caciquisme que es produeix a la nostra comarca al segle XIX, en uns cacics que eren els que manaven. Estaven els monjos. Es poden dir que efectivament van ser cacics, prestaven diners a la gent que no en tenia, però després aquesta gent havia de fer el que volgueren els monjos. Ai, el temps de la guerra. Molt mal. Molt mal. Cano tenia 12 anys. Els xiquets eixíem a carrer a veure, mira, ja passen. I al cap de poc senties que tiraven les bombes allí a l'estació o per allí, a Dénia. És que era horrible, era molt mal de passar. Vivíem molt mal. Al poble van faltar 2 xics. Els altres van tornar, alguns van tornar malalts. Després de la guerra no havia menjar, però així tots tenien el trosset de terra i tots es feien menjar així. Estaven privats de certes, diguem, coses luxoses, però no va patir fam. En canvi de menjars venien de xaló, portaven vi, i en canvi així vivíem. Estàvem acostumats a veure en l'escola els retratos de Franco, de José Antonio, etc. Abans d'entrar a classe havíem de formar en la mà en alçar, cantar el Cara al Sol. Estàvem els primers anys atemoritzats. El cap catxo, la boca tancada. No podies ni parlar. És que estaves en un ambient de por.
La primera migració espanyola cap a altres llocs va ser una migració eminentment econòmica, que durant la dictadura franquista va haver molta gent que es va tindre que exiliar. Un tio del meu home està a l'Argentina, encara estava a l'Argentina. I un tio meu també va anar a Buenos Aires. Si no passaven cotxes, així jugàvem tot el dia sense perill. Era tot carros. Carros i animals. Això era un camí de carro. A Verger fèiem ball i cine. Els diumenges anàvem a ballar per la vesprà i al cine per la nit. Eixa era la diversió que teníem. Tots els anys feien la fira i anàvem a la fira, a Ondara. A dins anàvem a lo trenet a comprar a lo precís. Venia un carret en un burret, en un organillo d'esos de manilla i cantaven pel poble. Es un muñeco el arlequín, un muñequito de cartón, que para hacerle así bailar hay que tirarle del cordón. Tira que tira del cordón, el muñequito baila así. Prou, que em feu cantar, que no puc cantar ja. La llum i l'aigua potable són fenòmens relativament props dels nostres dies. Pues el poble ha canviat moltíssim. El poble era, en 4 famílies, era tot el poblet. Era tota una família. I sí, anaven al carrer i es feien uns rogles i unes tertúlies de contar xistes, de cantar i de... Meravellós. S'ajudaven uns a altres. I vaig viure molt feliç, molt feliç. Tornaria a viure igual. No em veig la vida d'avui. El turisme tal com forma el coneixem ara és un projecte que es comença a desenvolupar-se a partir dels anys 50. Irònicament, aquest turisme es converteix també en una entrada d'idees, una finestra a altres maneres de pensar, a altres coses possibles que per la gent que ja portava quasi 30 anys en la dictadura semblaven i s'afegisquen com un motor de cara a lo que passarà en breu, que serà la tornada de la democràcia. Així, en els anys 70 ve un boom molt gran de construcció i les fanecades es pagaven a un preu astronòmic. Van anar venent, es va vendre molta terra per a construir perquè es pagava molt bé. Gent es va emplear a l'obra, es va emplear de jardiners, es van emplear de pintors, que es va frenar un poc també molt a l'agricultura. Després ja ve els cítrics, ja ve la taronja, la llima, algun bancal de pomelo, sobretot taronja. Va haver uns anys que la gent vivia dels tarongers perquè es valia. Les multinacionals i els fons d'inversió i tot això estan acaparant els comerços de taronja, si no, no podem anar avant nosaltres de ninguna manera. La majoria de xics se n'han anat ja del poble, perquè la terra no deixa per a poder viure. Al poble es queden els güelos. Una volta que es moren els güelos, les cases, qui les compra? M'agradaria que els poblets foren uns poblets pacífics, democràtics, tolerants. M'agradaria, primer principal, que no es fera més gran de lo que és i que si poguera ser que tornara un poquet l'agricultura, que no es perguera del tot. Quin missatge? Pues això, que vivirem més naturals, que la gent tornara a ser més unida i que disfruten de la vida, que és molt bonica. Som indígenes, fenicis, grecs, íbers, romans, germànics, africans, castellans, catalans, mallorquins, valencianes, de la Marina i dels poblets. Venim de lluny, venim de la terra, venim creuant les muntanyes, portem dit la mar serena, cantem a la mare terra.
estime i mos guarde. Cantem la cançó primera, la que cantaven les dones per a suportar la feina. Cantem, cantem a la gent del poble. Vinga, Carmen! La meua xiqueta és l'ama del corral i del carrer, de la fulla de la parra, de la fulla de la parra, de la flor del taronger. La meua xiqueta és l'ama. Venim de lluny, venim de la terra, venim creuant les muntanyes, portem dir la mar serena, cantem a la mare terra, que mos estime i mos guarde. Cantem la cançó primera, la que cantaven les dones per a suportar la feina. Cantem, cantem a la gent del poble. Venim de llum, venim de la terra, venim creuant les muntanyes, venim seguint una senda d'estels perquè la llum no mos falte. Venim seguint una senda d'estels perquè la llum no mos falte.